Jo el que trobo és que el que fa falta és un transport de lo que són les cercanies. Si un dels objectius també lleva cotxes de dins Palma, la gent que venim dels pobles cap a Palma, seria una manera de deixar el cotxe a casa nostra, no? Per arribar en tren a Palma, i a Llum Major crec que seria una bona cosa tenir una connexió en tren cap a Palma.